Jo crec que és gent que sap on està, sap el que vol i sap cap a on vol portar a este poble. Com anem a fer-ho? El nostre posicionament, perquè fins ara us he parlat del panorama i fer crítiques. Anem ara a parlar en positiu, propostes, tot no tenen que ser crítiques. El posicionament del blog és bàsicament un compromís amb el poble de Carcaixent. Tenim en el cap la idea de que Carcaixent va ser un poble molt pròsper. La taronja, la seda, i estem vivint d'aquesta renta des de fa tants anys. Sabeu quant de temps fa que s'ha acabat aquesta època d'or? Fa més de 40 anys, 50 anys. I des d'entonces tot ha sigut pràcticament un procés de decadència, poquet a poquet, en algunes pujades i baixades, però un procés complet de decadència. I en aquest moment no tenim taronja, no tenim comerços, no tenim res, tenim els sectors últims de la construcció enfonsats i hem d'acabar en això ja d'una vegada. Hem de passar pàgina i hem de començar a rellançar el nostre poble, perquè és que si no estarem sempre clavats en un bucle de melancolia i sempre estarem creant què d'estar entonces, què d'estar... No, és el present el que ens interessa. És el present pel que nosaltres apostem i és el present pel que vosaltres tindríeu que apostar també. Perquè en definitiva el que estem jugant és el nostre futur, però especialment el futur de les pròximes generacions, dels nostres fills, de la gent que ha de fer de Carcaixent més gran. Per tant, hem de trencar una vegada per totes en aquesta situació.